Hello, what we did on Friday was correct this, read this, yeah, do these exercises, and we looked at CVs, yeah. So, correction here. A florist sells flowers. A police officer protects the public from danger. An accountant keeps and checks financial accounts. A surgeon operates on ill people. Where is it? A manager runs an office. A firefighter puts out a fire. A receptionist deals with guests in a hotel. A plumber repairs water pipes, bath sinks, etc. A programmer, we could say, makes, yeah, aquella que us va dir que no hi era, makes computer programs. And a chemist prepares drugs and medicines. Vale. Després, we read this, això són anuncis per feines, vale? Vàrem llegir aquest i vàrem contestar aquestes preguntes. Què mos diu? Delivery drivers, £7.20, £7.60 per hour, no experience needed, and from 8 a.m. to 4 p.m., 5 days per week. Bring 0247910 3694 for an application form. Vale? Cerquen conductors per repartir. Paguen de 7 lliures, 7 pounds 60 cada hora, o sigui, 7,20 o 7,60 per hora. No necessites experiència i és de 8 a 4, 5 dies a la setmana. Has de crear en aquest número perquè t'enviïn, bueno, te donin un imprès, d'acord? Per la feina. Una cosa és quan tenim números de telèfon posam a 0, normalment deim 0, no? Però en els números de telèfon deim O, so 0247910 3694. Vale, aquest. Waiters required. Necessiten cambrers at a UK grill restaurant. Pay £6.90 per hour. 20 hours per week, 5 p.m., 10 p.m. for nights, experienced waiters only. Supply, email your CV to terry@ukgrill.com. Necessiten cambrers, paguen £6.90 l'hora, 20 hores a setmana, de 5 a 10, 4 nits i només cambrers amb experiència. I has d'enviar per correu electrònic @i.dot. Cleaner needed, £6.75 per hour, experience preferred. Working Monday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturdays, so 1, 2, 3, 4, 5 days a week, 4:30 p.m., 6 p.m. Apply by phone, by telephone 01389483761. Necessiten limpiadores, 6,75 per hora, preferiblement amb experiència, i fan feina dilluns, dimecres, dijous, divendres i dissabte, 1 hora i mitja només. Yeah? I han de crear per telèfon. I aquí mos demana, the waiter job is full-time. Full-time vol dir una feina de 5 dies a la setmana, 40 hores, d'acord? The waiter job són 20 hores, per tant, no, it's not full-time, no. The cleaner job is part-time. Part-time és una feina de 20 hores o menys a la setmana, per tant, sí, perquè aquest només fa feina 1 hora i mitja cada dia, encara que siguin 5 dies, per tant, yes. The delivery driver job is full-time. Sí, aquests són 40 hores, yeah? 5 days a week, 8 a.m. to 4 p.m., yes. Tick the part-time jobs, so the cleaner and the waiter. The salary for the cleaner job is $6.75. Which job pays $6.90? It was the waiter. Do you need experience for the waiter job? Yes, yeah. Experienced waiters only. Sí, necessites experiència? Sí. Demana només amb experiència. And do you need experience for the delivery driver job? Necessites experiència per aquest? No. Diu no experience needed, so no. The cleaner advert says experience preferred. What does that mean? They want you to have experience if possible, or you don't need experience. They want you to have experience if possible. D'acord? És de fer net
te diu que preferiblement volen experiència. Significa que, si és possible, que entenguis. Vale? Si no és possible, doncs no. And how do you apply for the delivery driver? Aquesta. Com pots demanar la feina? Doncs has de crear aquest telèfon i demanar una application form, un imprès. D'acord? And which job asks you to send an email to apply? The waiter. Qui te demana que envies un email? Waiter. Aquí, work before now. Què significa? O sigui, aquí te diu, pots recordar les paraules noves i això és la definició. Feina que has fet abans d'ara, una experiència, experience. The money you get for working, salary, és el bes que te donen quan fas feina. Fill in a form because you want a job, an application form. A job for the whole week, full time, a job for some of the week, part time. D'acord? I després vàrem veure aquestes dues, que això són una feina per cuidar de gent major i aquesta és per escriure articles. Aquesta diu, do you have the ability to care for others? Can you understand how other people feel? Are you a good communicator? Do you have good listening skills? Can you work weekends? If you answer yes to the above, we would like to hear from you. Starting grades $8.56 per hour, free uniform, excellent training. Bien, careers@golden-care.com. Vale. Aquí vos diu que si sou capaços de cuidar els altres, si podeu entendre com se senten la gent major, si sou bons comunicadors, si sabeu escoltar i si podeu fer feines cap de setmana. I diu, si has contestat que sí a les preguntes d'aquestes, volem que ens diguis alguna cosa. No? El salari, en el principi, per començar, és 8,56 per hora. Vol dir que pot augmentar. L'uniforme és gratis i després t'entrenen, te fan com un curset excel·lent. D'acord? I què diu? Writers Wanted. Wooey Magazine is looking for writers for its website. Pay is based on the number of people who read your articles. You may also receive free tickets to events and free products to test. This is a great opportunity to get valuable work experience. We want people who are chatty, interesting, passionate, skilled. Contact us at info@wowie.com. Vale. La revista Wowie cerca escriptors per la seva web i te paguen segons el número de gent que llegeix els articles. També te poden donar entrades gratis per eventos, diu, i productes gratis per provar. És una gran oportunitat per obtenir experiència, volem gent que xerri, que sigui interessant, que sigui apassionada, vale? Què passa? Que aquest però és un poc una estafa perquè te paguen segons el número de gent, però no te diu quant te paguen, d'acord? I aquest tampoc te diuen les hores. Els dos tenen coses que no estan bastant bé, no? I després vam veure el currículum. Currículum, hem de posar surname, first names, o sigui, llinatge, nom, address, direcció, telèfon, mòbil, número de telèfon. No fa falta els dos, moltes vegades gent ja no té el telèfon fixe. Email, date of birth, education, other qualifications. Other qualifications, altres qualificacions, si voleu fer feina, per exemple, de cambrer i teniu un curs de manipulació d'aliments, el poseu. Però si teniu un curs de Windows 10, no fa falta posar-lo, d'acord? O sigui, a altres qualificacions no fa falta posar tot el que tenim. També podem posar, per exemple, si tenim un A2 d'anglès de l'Escola d'Idiomes, un exemple. No? Després, experiència laboral i qualitats personals. Aquesta ens diu Dominique Dupont, Dominique és el nom, Dupont surname, so aquí posaria Dupont, Dominique, address 226 Avenue de la Mer, Cannes, okay? Date of birth, aquí, 22 March 1990, email address, aquí, my mobile phone, aquí, i després diu high school in Cannes, baccalaureate education here, personal qualities, IT skills, I speak and write English, hardworking, get on easily with people, not afraid of responsibility, i després aquí te diu more education, high school, no? Baccalaureate, and 2-year training course in business management, aquí, diploma in management, i després working in Cannes with the sales manager, Mr. Daniel Blanc, work experience. D'acord? I aquesta és bastant igual. Què mos passa? N'haureu de fer un per dia 15 de desembre, que el podeu fer tipus aquest, vale? Aquest és un poc més complicat. L'únic que vos dic és que quan xerram d'educació i d'experiència laboral, poseu el més recent abans, és a dir, podeu posar quart d'ESPA primer i després tercer d'ESPA i després segon d'ESPA, d'acord? O sigui, com si fos així. Primer el més recent, o sigui, d'ara fins cap a baix, d'acord? I
Si el voleu fer, és vostre en general, i si voleu, perquè no teniu, per exemple, experiència, perquè no tenim, no sé, no hem fet feina mai, o no tenim cursos, o no tenim el que sigui, en podeu fer-lo per un d'aquests dos. Podeu inventar-vos les coses, d'acord? Podeu inventar, pues jo tinc un diploma amb, per exemple, escriptura creativa, no? Pues posam aquí, grau en escriptura creativa, etc. O he fet feina a 5 diaris, d'acord? Així. That's it. See you today. Bye.